Molt bon dia a totes i a tots, molt especialment molt bon dia a tots els equips directius de centres de secundària que esteu ací i que any darrere any ens acompanyeu per conèixer millor la nostra universitat. També professionals de l'orientació, delegades de la rectora, Maria José, també ja la coneixeu totes i tots, la Maria José, perquè porta quasi tant de temps com jo a rectorat. Alicia, també, moltíssimes gràcies pel teu treball. El conferenciant que ve avui també a il·lustrar-nos, a informar-nos i a donar-nos idees per a aquesta orientació i aquest accés a la universitat. El nou coordinador, encantada que assumisques aquest rol, aquesta feina. També l'equip de la CEDI, que esteu ací, moltíssimes gràcies per el vostre treball. Companyes i companys de la Universitat de València, com dia és un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta ja 30a jornada d'informació i conèixer a la universitat. Jo crec que he estat, no dic des del principi, però quasi des del principi, perquè ja valorava aquests dies, dic, quants anys porta? Des que vaig entrar com a degana de la Facultat de Psicologia, ja familiaritzada també en aquest accés a la universitat, va ser en l'any 2001, 25 anys, en este tema, en diferents tasques de responsabilitat. I és una jornada d'informació, de conèixer la nostra universitat, especialment adreçada als professionals, a les professionals de l'orientació i als equips directius de centres de secundària. Permeteu-me començar amb un agraïment sincer per la vostra presència i, sobretot, per la tasca que desenvolupeu cada dia als vostres centres. Una tasca discreta, però continuada i decisiva per al futur de moltes persones, adolescents, jóvens, necessària per a que s'enfronten millor al seu futur i a la seva presa de decisions. Ens trobem ací a l'aula magna de la Facultat de Medicina i Odontologia, un espai que simbolitza molt bé la vocació de servei públic de la Universitat de València. Una universitat pública, oberta a la societat, amb més de 5 segles d'història. L'any passat celebràrem 525 anys, ajornada un poc la celebració per la terrible dana que vàrem viure ací, a València i a l'àrea metropolitana, però que en aquest retras justificat, perquè quan havíem programat la celebració de 525 anys no estaven per a celebracions, estaven per a portar el dol de les pèrdues que havien hagut, però sobretot per ajudar a les persones que estaven patint. Però després ja varen celebrar aquests 525 anys, ara ja anem per als 526 anys d'història. I durant aquest temps, aquesta universitat ha estat fidel a una idea molt clara: posar el coneixement al servei de la societat i fer-ho des del compromís amb l'educació, compromís amb la recerca i amb la igualtat d'oportunitats com a universitat pública que som. El programa Conèixer la universitat és una mostra del compromís de la Universitat de València amb l'orientació i amb l'acompanyament en un moment clau de la trajectòria vital per als jóvens. A través de la jornada d'informació per a professionals de l'orientació, a través de les visites als centres educatius i també de les visites obertes a la universitat, oferim una visió realista de la nostra oferta formativa, però també de tots els serveis
que posem a disposició de l'estudiantat. Ara tenim recentment inaugurat l'espai Vives, que així al costat, que concentra tots els serveis que el nostre estudiantat pugui necessitar per a accedir a la universitat i després quan estiga així. Tenim el servei d'estudis, tenim el CEDI, tenim el servei d'internacionalització, és a dir, és un edifici que vàrem rehabilitar, que ha quedat la veritat que molt bé, per a que també fins i tot l'estudiantat pugui organitzar ahir activitats formatives o activitats de voluntariat, activitats en associacions d'altres universitats. Per tant, és un espai també de convivència, de servei a l'estudiantat i de convivència allí. Bé, este és un programa, que estem impulsat, el de conèixer la universitat, és un programa impulsat pel Vicerectorat d'Estudis, coordinat per el CEDI, però és possible, es fa possible gràcies a la implicació dels centres, de tots vosaltres, també la implicació de serveis de la universitat, que tots entenem que l'orientació és una responsabilitat compartida. Vivim en un context marcat pel canvi constant, per itineraris cada vegada menys lineals i per una oferta formativa àmplia que pot generar entusiasme, però també pot generar, per molta informació, incertesa respecte al futur. En aquest escenari, l'orientació esdevé una eina clau per ajudar a ordenar expectatives, per donar també confiança. Vosaltres sou les persones que més directament interactueu amb els vostres estudiants, amb el vostre estudiantat. I per tant, podeu ajudar-los a ordenar aquestes expectatives, a prioritzar-les, a estructurar-les en funció de les seues capacitats, del seu perfil, de les seues habilitats, dels seus coneixements, dels seus hàbits, per què no, d'estudi. També per ajudar-los a tindre confiança en ells mateixos i per evitar que les decisions es prenguen des de la pressa o des de la falta d'informació, des del desconeixement. Vosaltres sou molt sovint la primera veu que els escolta, la primera veu que escolta els seus dubtes, les seues pors i també les il·lusions que ells tenen com a estudiants, les il·lusions que tenen per continuar formant-se, per accedir a la universitat. Sou realment tots vosaltres que ajudeu a traduir interessos en opcions reals i que feu possible que molts joves s'atrevisquen a imaginar-se així, a la universitat. Per això el vostre paper és fonamental en la construcció d'un sistema educatiu més just i, sobretot, més inclusiu. Nosaltres som una universitat pública i lluitem perquè siga totalment inclusiva. Per això m'agrada sempre ressaltar que som la universitat presencial amb més estudiants amb discapacitat. En el curs actual se n'han matriculat més de 1.400. Maria José sap la tasca que fem en les proves d'accés a la universitat per donar-los el suport que necessiten perquè puguen accedir a la universitat. I després així els donem també el suport que necessiten per a desenvolupar les seues capacitats, perquè totes les persones amb discapacitat tenen moltes capacitats que desenvolupar i venen fins i tot d'altres comunitats perquè així reben el que no reben en altres universitats. Però a banda d'això, som inclusius també amb totes les persones, fins i tot amb l'accés d'estudiants, estudiantes de raça gitana que vulguin accedir a la universitat, que també els ajudem per estar així, i altres col·lectius sense fer ningú tipus de distinció. Per tant, volem una universitat inclusiva on totes les persones caben i són respectades. Jornades com la d'avui tenen un valor especial perquè reforcen el diàleg entre la universitat i els centres educatius. Ens permeten compartir una informació actualitzada, però també experiències, mirades, preguntes que ens interpel·len com a comunitat educativa. La Universitat de València vol ser una institució oberta, accessible, propera, que escolta el territori i que entén l'orientació com un treball
col·lectiu. Però un treball col·lectiu també i decisiu per a situar els adolescents, els joves, front al seu futur més immediat, però un futur que pot decidir, aquest futur immediat pot decidir el futur posterior. Vull expressar un agraïment molt especial al Servei d'Informació i Dinamització de l'Estudiantat, el CEDI, per la seva tasca constant i rigorosa en la coordinació d'aquest programa, però també en totes les tasques de dinamització de l'estudiantat. Darrere de cada jornada, de cada visita, de cada acció informativa, de cada alumne, d'estudiant que toca allí la porta per a ser informat o ajudat, hi ha un treball discret, però és un treball essencial, pensat per oferir informació clara, una informació propera i útil per al futur de l'estudiantat i els centres educatius. La conferència principal d'aquesta jornada, a càrrec de Rafael Merino Pareja, que ja li ha agraït el que estigui així entre nosaltres, ens convida a reflexionar sobre les trajectòries de les persones joves i sobre com es construeixen les decisions acadèmiques i laborals. Preguntar-nos si saben o no què volen fer és en realitat una manera de revisar els marcs socials, els marcs familiars, també els educatius que condicionen aquestes decisions. La persona no viu sola, l'estudiant no està sola, sinó que té una família, té un centre educatiu, té un entorn social, té un grup social que condiciona la seva forma de ser, d'actuar i també les decisions. Fer-ho tot això des d'una mirada sociològica ens ajuda a entendre millor la complexitat del moment vital que travessen. La taula d'experiències que completa el programa aporta més una dimensió molt valuosa, la veu directa del professorat i de l'estudiantat. Conèixer les titulacions des de dins, saber com s'estudia, com s'aprèn i com es viu la universitat és una manera honesta i realista d'apropar-la a qui encara està decidint el seu camí. Des de la Universitat de València treballem perquè l'accés al sistema universitari siga clar, ben explicat i amb el suport necessari. Sabem que les novetats en les proves d'accés, en els procediments o en els criteris generen dubtes legítims, generen ansietat, perquè tot el que siga falta d'informació o dubtes genera més ansietat. Per això la informació rigorosa i el treball coordinat amb vosaltres és essencial per a garantir que l'estudiantat prenga decisions informades, amb tota la informació possible i amb tots els dubtes solucionats fins on puguem solventar-los. Permeteu-me acabar amb una reflexió final. Orientar no és dirigir, és acompanyar. Ja ho sabeu molt bé. No és marcar un únic camí, sinó ajudar a descobrir-ne diversos possibles i que puguen triar. En aquesta tasca compartida, la Universitat de València vol ser una aliada de tots vosaltres, vol ser una aliada dels centres educatius i també de tots vosaltres, dels professionals de l'orientació. Una universitat pública que creem en el talent, en l'esforç i en el dret de totes les persones a construir el seu futur amb informació, amb suport i amb confiança. Moltes gràcies per el vostre compromís, pel vostre treball quotidià i per formar part també d'aquest projecte col·lectiu que és la nostra universitat, la Universitat de València. Moltes gràcies.